Aquest tren, Què és la més important? L'Ajuntament està al toc de Lila, amb enllaç de final a la finestra. Mira, em compro pancartes. No. T'agrada això? Esa cabana no negocia. No negocia la deuda estratégica emergencial. Esa cabana no negocia. No negocia la deuda estratégica emergencial. Tots som culpables! Tots som 9-N! Tots som culpables! Tots som 9-N! A veure si estic fent tot això per Gràcies. Independència! Si una cosa ens ha quedat clara del passat 9-N és que amb el govern espanyol no es pot negociar res més que la independència. Ara és l'hora. Ara ja no acceptarem més dilacions ni pèrdues de temps. Ara cal posar el país per davant dels interessos propis dels partits. Ara ningú ha d'impedir la independència de Catalunya si així ho volem la majoria dels ciutadans i de les ciutadanes d'aquest país. És la unitat la que ens ha fet arribar fins aquí i serà la unitat la que ens farà culminar amb èxit la construcció del nou estat català. Visca Catalunya lliure!
independència!